El dijous amaneixerem amb el temps variable a la comunitat. Els cels presentaran intervals nubosos en les tres províncies. Atenció a les ratxes de vent a l'interior de Castelló, que seran fortes, sobretot a primera hora del dia de component nord-est. En la resta de la comunitat, el vent variable amb brises en la costa. Les temperatures mínimes es mantindran sense canvis significatius. En el litoral, les temperatures es mantindran suaus, amb valors similars a dies anteriors. 14 graus a Castelló i València i 16 graus a Alacant. A l'interior, en zones com Morella, els termòmetres, a primera hora del dia, rondaran els 8 graus. Al llarg del dia, pocs canvis. Els cels es mantindran amb intervals nubosos, encara que aniran disminuint a mesura que passi la jornada. En principi, no esperen pluges. Les temperatures, similars a la de la jornada del dimecres. Màximes que rondaran els 23-24 graus en tota la comunitat. Una agradable jornada primaveral. El divendres amaneixerem amb cels buidats amb una mica de nuvolositat en les tres províncies, però sense risc de precipitació. Les temperatures marcaran màximes de 22 graus i mínimes de 14. De cara a la jornada del dissabte, es complicarà especialment en el nord de Castelló. Plourà en zones d'interior a primera hora del matí. A València i Alacant, cel nubosos però sense precipitacions. Temperatures en augment sobretot en zones costaneres. A València esperen màximes de 27 graus. Serà el diumenge quan el sol lluirà en tota la comunitat. Sense núvols i sense risc de precipitacions passarem la jornada dominical. Atenció a les màximes, que sí que patiran un acusat descens. Les mínimes es mantenen. Estem al maig, el millor mes de la primavera, i continuem pujant les temperatures, encara que les nits li les pot considerar fresques, van predominant els dies més assolellats i la naturalesa aconsegueix el seu màxim desenvolupament amb jardins i camps plens de flors.